Bé, hola a totes i a tots i, i, gràcies per acompanyar-nos en aquesta roda de premsa. Bé, avui presentem una de les, un dels esdeveniments que fa, fa il·lusió presentar pel fet de que, de que, per a començar, el lloc on se fa, el desert de les Palmes, és un entorn fantàstic i un entorn en el qual moltíssima gent de Castelló, moltíssima gent d'aquestes comarques, eh, el gaudís cada dia pujant en bicicleta eh, en, aquest este paratge natural tan, tan bonic i tan important per a Castelló. I una i l'altra, que me fa molt de gust presentar, pel fet que és una, una activitat que està oberta a tot el món. Eh, és una crono, per tant, se cronometre, té aquest atractiu de que s'aniran així a poc a poc els, els participants, però per altra banda, està oberta a qualsevol eh, amant del ciclisme, qualsevol persona que, que li agrada la bicicleta i que cada un en les seues, en les seues capacitats doncs, pujarà al desert al seu ritme, els que siguin més ràpids entenc jo que aniran, mirant al final no? i al principi n'hi ha els que, els que van més poc a poc, diguem però que tot el món pot gaudir d'un esdeveniment tan bonic com és la pujar al desert, a més eh, la pujar al desert que últimament el que és l'asfalt ha, sigut, ha sigut renovat i per tant Eh, estem parlant d'una puja que se pot fer molt còmodament en un entorn, com deia abans, fantàstic com és el desert de les Palmes. Vull comentar eh, a modo de recordatori que eh, el pas pel desert de les Palmes eh, se tancarà de 8 i mitja a 12, que serà el, el temps en el qual se, se desenvoluparà la prova. I bé, senzillament ja, per últim, comentar que me fa molt de convoi fer esta presentació i que a més jo ja te dic Gustavo que jo m'animaré a fer-la també i que estarem ahí des de primera hora eh, en, el, en tot el convoy, en tot el, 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 el muntatge este de la Corona i si pot ser, si me dices Gustavo, participant com un mes, com un ciclista de mes, com un, com amant del ciclisme i a més com una persona que, que s'estima molt i que ha pujat moltíssimes vegades a l'Esser de les Palmes que per tota la gent de Castelló és, és més que una muntanya, no? és, és, és el nostre par natural i, eh, i tantíssimes vegades hem pujat. No?